Parlem de poesia, sí, a la Fira del Llibre de València, amb Aina García Carbó, que ens presenta Rere la paraula, el seu primer poemari. Aina, benvinguda, gràcies per estar ací. Moltes gràcies. Un poemari... Tu estàs absolutament envoltada de poetes, de poemes, de poesia, no? Sí. Estaves pràcticament... havies de ser poeta. Bueno, això pareix. Vull dir, a casa he tingut molta influència sempre i he escrit per necessitat, com dic moltes vegades, el llibre. Què dius darrere la paraula? Què vols expressar? Vull expressar... El poemari el vaig escriure sense voler, diguem. Sempre he tingut la necessitat d'escriure i llavors tot ho he expressat mitjançant la paraula. Per això vaig triar aquest títol, Darrere la paraula, perquè darrere la paraula està tot. La paraula com una mena de... com una forma de desfogar-se, d'expressar-se. Clar, al final darrere dels mots estan tots els significats. Tots els significats trobem ací, o n'hi ha algun fil argumental que ens guie per tot el poemari? Sí que n'hi ha un. La mort del meu pare va ser l'encapçalament. Als 12 anys vaig començar a escriure i des de llavors el fil del conductor del llibre està dividit en tres i representa la superació del dol i la creació del jo propi, la identitat personal, el créixer escrivint, que no m'he deixat de fer-ho, i tampoc ara, després de publicar. És a dir, que se suposa que este no serà l'únic poemari. Esperem i suposem que no. Estàs treballant ja amb algun original, més enllà dels poemes que suposem que continuaràs escrivint i com acabes de dir, escrius constantment. Estàs preparant algun poemari ja? És que, com t'he dit, no he deixat mai d'escriure. Per tant, sí que tinc un altre poemari, vaig anar escrivint tots els dies. I sí, per això tinc esperances de continuar per aquesta línia. Comentàvem abans que, tot i que no anem a dir noms, sí que és de veres que l'oportunitat de publicar va néixer ací, a la Fira del Llibre. Sí, fa 2 anys va ser... La veritat és que m'ha pillat de sobte, no m'ho esperava per a res i va ser... Després d'estar escrivint tants anys que, no sé, potser si fora un somni de tota la vida, però acabar publicant no m'ho imaginava. És molt poètic, no? Que trobaràs l'oportunitat d'editar precisament a la Fira del Llibre. Sí que ho és. I en el proper poemari que estàs preparant o que prepararàs, continuaràs en la mateixa línia que has expressat en aquest poemari, aquesta manera d'expressar-te, de desfogar-te a través dels mots, o faràs un gir a aquest argument? Jo escric per necessitat vital, diguem. Llavors, m'imagino que te referiràs a si seguiré la línia de dol de mon pare. Sí, o triaràs algun altre fil argumental de cara... És que el fil argumental és la meva vida, per tant, a mesura que vaig creixent, que vaig fent, vaig escrivint. I el tema és això, la meva vida, no hi ha més. Doncs esperem que pròximament ens contes més episodis de la teua vida, més impressions de la teua vida, en un nou poemari. Aina García Carbó, gràcies per haver estat ací i per haver escrit Rere la paraula. Moltes gràcies.